Entretinc el vespre entrant a les botigues, perquè la nit és freda. M'agrada veure la gent que compra i la gent que ven. Em quedo sempre al darrere i deixo que tothom em passi al davant. Ells m'ho agraeixen, i jo també. Quan són les 9, em trobo les butxaques plenes de xocolata, bolígrafs i postals. Sopo a la Fonda Montsant. Per primera vegada al Priorat poso els peus en una fonda. Fins ara he sopat i dormit en cases particulars que fan de fonda. M'he assegut a taules familiars al costat del cap de casa i he dormit en cambres adornades amb fotografies de besavis, nens de primera comunió o oncles capellans. La Fonda Montsant, freda i desguarnida, és tanmateix una fonda. El que més m'agrada de casa és l'entrada, i el que en podríem dir vestíbul, que en realitat és un garatge. D'aquesta gran peça hi ha en aquest moment un automòbil, tot de cadires de ferro, una bicicleta, una taula i dos cantis al damunt, i a terra, tocant a les parets, un munt de sacs, bastants bidons, un cistell ple de raïm i un paraigua. De bon grat em ficaria a la cuina, però he de passar al menjador. M'agradaria demanar a la noia que serveix el sopar que em donés la sopa a cullerades per no haver de treure les mans de la butxaca, però no goso. Per sopar, menjo mandonguilles amb pebrassos i sovint dono una ullada a l'altra taula ocupada, on mengen i xerren tres clients habituals. Després, s'hi afegeix un guàrdia civil, que es diu, naturalment, Hernández, i és, no tan naturalment, català. És gros, simpàtic, riu molt i parla amb veu neta. I els altres se'l miren satisfets, i a vegades em miren de reull, per veure quin efecte em fa. És, sens dubte, un personatge popular. Jo sóc turista, i a la meva taula hi han posat un petit ram de dàlies. Així que m'acabo les postres, m'alço, dic bona nit, travesso ràpidament el carrer amb la boina fins als ulls i entro a la Renaixença, a llegir el diari i beure'm una copa de rom al costat de l'estufa.